Molt bona vesprada. Benvingudes, benvinguts a la Universitat Jaume I i a aquest magnífic Paranimf. Gràcies per acompanyar-nos avui en aquest acte de celebració del 50 aniversari de l'Institut de Tecnologia Ceràmica. Aquest aniversari ens dona l'oportunitat de posar en valor la col·laboració entre el món acadèmic i el món empresarial, així com el suport de les administracions per a transferir el coneixement que es genera al campus al nostre sector ceràmic. Gràcies a totes les persones que heu fet possible aquesta trajectòria. Avui ens acompanyen en aquesta taula presidencial el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, la rectora de la Universitat Jaume I, Eva Alcón, el president de l'Associació d'Investigació de les Indústries Ceràmiques, José Castellano, i el professor Agustín Escardino. I ara sí, comencem. Donem la paraula al fundador de l'ITC i director honorífic perpètu, professor Agustín Escardino. que no es Rectora magnífica d'aquesta universitat, molt honorable president de la Generalitat Valenciana, president de l'Associació d'Investigacions i Instituts Ceràmiques, amic Pepe Duato, que ha acceptat el participar en aquest acte a continuació meua, conseller d'Indústria, alcaldessa de Castelló, institucions, senyors i senyors representants de les institucions autonòmica, provincials i locals a Ixina, com de diferents estaments socials, directius dels instituts tecnològics de Redit, empresariat del sector industrial ceràmic, companys i companyes de la institució universitària, amigues i amics, senyores i senyors. En nom del personal de l'Institut de Tecnologia de Ceràmica, vull agrair als presents la seva assistència a aquest acte. Agraïment que fem extensiu a tots que han enviat escrits d'adhesió o que l'han manifestada excusant la seva ausència per diferents raons. Especialment agraïm la presència del president Ximo Puig, qui fa uns 20 anys acaba d'estrenar l'edifici en el que se situa actualment l'Institut de Tecnologia Ceràmica en aquest campus universitari, i ja ens va visitar juntament amb el llavors expresident Joan Lerma, interessats amb dos en conèixer les noves instal·lacions i les activitats que es desenvolupen per part de l'Institut. Avui se celebra el cinquantenari de la fundació d'un organisme que es va crear des del Departament de Química Tècnica de la Universitat de València, Estudi General d'Arnavant, en diré per fer-ho més curt, amb la denominació d'Institut Universitari de Química Tècnica d'Investigació i Formació Professional i que va ser el primer institut universitari de caràcter propi de la dita universitat. Aquest organisme es va crear per a poder col·laborar institucionalment amb les pimes industrials de la comunitat valenciana, ja que a fi dels 60 aquestes activitats només podien realitzar-se institucionalment des de les universitats a través d'un cens acabats de crear denominats instituts universitaris. No se podia des d'un departament. L'Institut Universitari de Química Tècnica d'investigació i formació professional per diverses raons va anar orientant progressivament les seues activitats cap al sector industrial ceràmic, constituint finalment una estructura de caràcter simbiòtic juntament amb el departament universitari en les dependències del qual s'ubicava i una associació d'investigació, l'AIC, creada per l'administració autonòmica amb la intenció de donar suport i potenciar el desenrotllament d'aquest sector tradicional de la comunitat valenciana. El resultat del conjunt final va ser l'actual ITC. La estructura creada ha sigut i és un clar exemple d'efectivitat de la política de mantindre i potenciar una adequada relació entre centres generadors de coneixement, universitats i altres organismes d'investigació tant de naturalesa pública com semipública i les empreses industrials mitjançant convenis de col·laboració. En el nostre cas, aquesta cooperació seqüencialment mantinguda entre les dues universitats en les quals s'ha ubicat la i la i l'AICE, un centre d'investigació semipúblic, des del meu punt de vista, ha permès no solament generar coneixement i transferir-lo al sector industrial ceràmic, sinó també transmetre el coneixement generat a prop d'un miler de tècnics superiors titulats en química industrial i en enginyeria química. És a dir, ha contribuït de forma important a l'extraordinari desenvolupament experimentat per aquest sector industrial, el ceràmic, aportant-li dos dels elements que són fonamentals a les empreses per a innovar. Noves tecnologies i personal tècnic qualificat per a aplicar-les, adaptar-les i millorar-les, millorar-les si es cal. En aquest quefer ens vàrem adelantar a les recomanacions de la UNESCO de 1988, a les directrius marcades en 1999 per l'acord de Bologna i a la recomanació de la Comissió de la Unió Europea de 2008 sobre la gestió de la propietat intel·lectual en les activitats de transferència de coneixements i codi de bones pràctiques per a les universitats i altres organismes públics d'investigació. En el que fa a adaptar el condicu d'estudis de nivell universitari a les demandes socials i a fomentar la relació entre les universitats i la indústria per tal de facilitar la difusió i la utilització de les idees en una societat del coneixement dinàmica amb la finalitat de millorar la competitivitat de les empreses industrials. Bé, després d'aquest de preàmbul, em referiré només a alguns desfeixos i circumstàncies que van motivar la creació de l'Institut i la seva posterior evolució, que conec de primera mà perquè sóc l'únic que ha participat directament en dos esdeveniments des de la seva gestació fins avui, són qüestions d'edat. A fi dels 60, un grup de joves professors i investigadors d'econòmiques i de ciències, principalment, van començar a promoure reunions amb la intenció de motivar a la comunitat universitària sobre la necessitat de donar suport a les pimes dels diferents sectors industrials tradicionals de la comunitat valenciana per a tractar d'incrementar la seva competitivitat. En alguns d'elles, celebrades en locals de la Facultat de Ciències, vaig tenir l'ocasió de participar amb alguns dels meus joves col·laboradors, amb motiu d'aquestes inquietuds i reunions, va començar a germinar la idea de posar en marxa certes línies de treball des del Departament de Química Tècnica, dirigides, era el nom d'entonces, avui és d'Enginyeria Química, destinades a col·laborar amb el teixit industrial tradicional valencià, que estava construït per més d'un 98% per xicotetes i mitjanes empreses. Per a poder desenvolupar aquesta idea, és pel que vàrem sol·licitar la creació de l'Institut Universitari d'Investigació per les raons a les que m'he referit anteriorment. Era impossible col·laborar en l'empresa des d'un departament universitari institucionalment. Individualment sí, però la idea era fer-ho des de dins de la institució universitària. Al principi, les activitats de l'Institut es van dirigir a donar suport a a iniciatives de pimes de diferents sectors industrials tradicionals de l'entorn regional, sense distinció alguna, entre els quals es trobava també el ceràmic, evidentment. Per circumstàncies personals, bueno, me van anomenar el rector Bartual, director del Col·legi Universitari de Castelló, càrrec que vaig, al front del qual vaig estar 14 anys, i vaig conèixer esta, esta indústria, la indústria ceràmica, vaig anar coneixent la problemàtica d'aquest sector industrial que en el referent a taulelleig i a frites esmals i colorants ceràmics tenia una dependència quasi total d'altres països, especialment d'Itàlia, en el que a la tecnologia i maquinària per al procés de fabricació es refereix. Aquest fet, unit a l'interès que es percebia entre l'empresariat per potenciar el desenvolupament d'aquest tipus d'indústria en la província de Castelló, i la falta de suport que es detectava referent a formació de personal tècnic especialitat i a la generació de tecnologia pròpia ens va fer prendre la decisió d'orientar exclusivament les activitats de l'Institut en suport de l'esmentat sector industrial. Com a conseqüència d'aquesta progressiva evolució, el nom de l'Institut Universitari va anar modificant-se amb el temps, passant al Institut Universitari de Química Tècnica i Tecnologia Ceràmica en 1983, després al Institut Universitari de Tecnologia Ceràmica en 1990 i finalment a l'actual denominació que li va assignar per decret a petició de la Universitat Jaume I de Castelló el govern de la Generalitat Valenciana en 2006. Ara bé, habitualment se'l designa amb la denominació simplificada d'Institut de Tecnologia Ceràmica o senzillament per les seues sigles, etc. Bé, fins ara he fet referència al paper exercit en el desenrollament del projecte durant els primers setze anys, des de la universitat, però a partir de 1985 s'ha de comptar també amb el paper xugat en el mencionat projecte per l'Associació d'Investigació de les Indústries Ceràmiques. Abans citada, que seguirem parlant d'ella com a ICE, la inquietud a la qual hem fet referència de potenciar les capacitats de les primes valencianes perquè fa el grup dels que 15 anys abans seren joves economistes, Ernest Lluch, Toni Rico, Alejandro Mañez, Ximo Mafé, Andrés García Retxe, noms que per molts dels presents no suposen res, però per altres de més edat sí que suposen, es va plasmar en una publicació en 1982 de la institució Alfonso el Magnànim titulada La economia del País Valencià, estructures regionals. Aquesta obra, de la que hi ha diversos autors dels que he mencionat abans, va donar motiu un parell d'anys més tard a promoure la creació d'uns organismes semipúblics d'investigació especialitzats en la matèria pròpia dels sectors industrials tradicionals més representatius de la comunitat valenciana, aprofitant per això la figura administrativament existent aleshores de les associacions d'investigació. Aquests organismes, participats per empresaris del sector industrial corresponent en el seu Consell Rector, van ser el germen dels actuals instituts tecnològics que constituïssin redit la xarxa d'instituts tecnològics de la comunitat valenciana. Un d'ells va ser l'AICE, de la que es va signar l'acta de Constitució al setembre de 1984 en una de les aules del nou edifici del CUC del Col·legi Universitari de Castelló. Per dos professors universitaris, l'aleshores director general d'Indústria de la Generalitat Valenciana, avui vicepresident executiu de l'Agència Valenciana d'Innovació i deu amics empresaris, alguns presents en aquesta sala, acordant que començaria a desenvolupar les seues activitats en els locals de l'Institut Universitari de Química Tècnica i Tecnologia Ceràmica. Aquesta decisió va començar a crear problemes amb certs membres de la comunitat universitària, concretament en el CUC. València no, però en el CUC sí pel fet que un organisme alié a la universitat que administrativament estava considerat com un ens privat sense ànim de lucre estiguera desenvolupant les seues activitats en locals propis d'una entitat pública. Per resoldre la problemàtica que va suscitar aquesta situació, després de sospesar les possibilitats que ens oferia la legislació vigent, es vam inclinar finalment a resoldre-la proposant a la Universitat de València la transformació de l'Institut Universitari propi de Química Tècnica Tecnologia Ceràmica en Institut Universitari concertat amb aquesta associació d'investigació, circumstància que estava perfectament contemplada en els articles 53 i 57 dels Estatuts de la UB. Llavors, Vicenç, Estatut publicat en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana, número 319 de 1985. Aquesta proposta, que es va anar materialitzant administrativament de 1987 a 1988, va ser aprovada successivament per la Junta de Govern de la Universitat de València pel seu Consell Social en 1987 i, finalment, pel Consell Nacional d'Universitats en abril de 1989. La decisió de crear un institut universitari concertat a Naixz no solament va possibilitar que aquesta associació d'investigació pogués enrollar les seues activitats en les instal·lacions universitàries, sinó que, a més a més, va dotar a la nova estructura d'una flexibilitat administrativa en lo referent a contratació i gestió de personal i fons de la qual mancava com a institut universitari propi, com a entitat pública. A més, la estructura administrativa creada d'institut universitari concertat va permetre que el conjunt tinguera un finançament complementari al poc que percibia de la universitat, en forma de subvencions procedents de l'administració autonòmica, així com, a, com per ingressos de quotes d'associats i per la realització de determinats serveis de caràcter tècnic a les empreses que no entraven dins de les atribucions que posseix la institució universitària. Amb la intenció d'anar desplaçant progressivament la nova estructura creada a Castelló, l'any 1987 es va sol·licitar a la Universitat de València la creació d'una secció departamental d'enginyeria química en el Col·legi Universitari de Castelló, al mateix temps que s'aconseguia la dotació d'una plantilla de set places de funcionari, de professor titular i una altra d'una càtedra en aquest centre, en el campus de Castelló, per a posar en marxa el segon cicle de la titulació de química en l'especialitat de química industrial, orientant part del seu contingut a la formació dels estudiants en l'àrea de coneixement dels materials ceràmics. La primera promoció va finalitzar els seus estudis a l'any 1990. Ahí està el quadre de professors d'aquesta promoció, de la primera. En crear-se la Universitat Jaume de Castelló, l'any 1991, el personal d'administració, perdó, d'administració, no, el PDI, el personal d'ocència i investigador de secció Departamental d'Enginyeria Química que impartia docència en el col·legi universitari i que estava integrat en l'ITC, va optar per fer ús de la possibilitat que se li va oferir de traslladar-se a la nova universitat. D'altra banda, el Consell de Direcció de l'ITC, amb el vistiplau del Consell Rector d'AICE, va iniciar els tràmits administratius necessaris per, perquè es traspassara així si mateix el dit organisme a l'UJI, ja que l'ordre de creació de l'UJI no havia sigut inclòs, havent-se quedat en la És a se va oblidar incluir l'Institut de Tecnologia Ceràmica. Aquest traspàs es va materialitzar dos anys més tard per decret del govern de la Generalitat Valenciana, en 1993, aprovant el Consell de l'UJI la condició de la disposició transitoria en el sentit de que l'Institut Universitari de Tecnologia Ceràmica continuara en la seva situació anterior de concertat amb l'AICE, signant-se el corresponent conveni de col·laboració amb la participació expressa del Consell Social. A partir d'aquell moment, les activitats de l'Institut de Tecnologia Ceràmica es van realitzar quasi íntegrament en l'edifici del CUC, i es va posar en marxa la nova titulació d'enginyer químic amb un conjunt d'assignatures pròpies i optatives equivalents a les de formació d'enginyer ceràmic que s'impartien aquells dies en el, college, en el College of Ceramics de l'Alfred University de Nova York. Posteriorment es va construir un edifici de més de 6.000 metres quadrats situat dins del campus de la UFI, dissenyat exclusivament per a seu de l'ITT que es va finançar amb fons FEDER en un 70%, aportant a aquest institut el 30% restant amb ingressos propis, com està demostrat en documents firmats, amb ingressos propis generats per contractes d'investigació amb les empreses del sector ceràmic. El nou edifici es va ocupar, la primera a l'edifici està en la part de la planta pilot, oficial eh, es va ocupar durant l'estiu de 1997, inaugurant-se uns mesos més tard oficialment. Ara bé, vull posar de manifest que en el tipus d'activitats que se desenvolupen en l'ITC per a tindre èxit és actuar sempre en equip. En aquest aspecte s'ha tingut la sort d'haver comptat sempre amb col·laboradors modèlics. Això ha suposat en gran part la clau dels èxits que s'hagin pogut assolir. En reiterades ocasions s'ha plantejat la qüestió entre el professorat universitari sobre si dins de les relacions de les universitats amb la societat entra la d'efectuar treballs a nivell institucional amb empreses, sobretot en les àrees de coneixement científiques i tècniques, pràctica que, com he indicat abans, proponen els acords de Bolònia i certes directrius de la Unió Europea. En relació a aquest tema, per acabar la meva intervenció, vull fer menció dos paràgrafs seleccionats d'un llibre en el qual el doctor Joan Francesc Miracastera, professor jubilat d'aquesta universitat, escriptor antropòleg i sociòleg, medalla d'esta universitat i medalla de la Universitat de València, opina entre altres temes sobre aquesta problemàtica. Els paràgrafs als quals me referiré són de l'obra La vida, el temps, el món. Sis dies de conversa amb John Francesc Mira, escrita per Pere Antoni Pons i editada pel Servei de Publicacions de la Universitat de València en l'any 2009. Les pàgines 2007 i 2008, l'autor pregunta a l'entrevistat quan es discuteix sobre el Pla de Bolònia es parla molt del perill de mercatilització de les universitats. Què en penseu? al que el professor Mira respon. Una cosa són les etiquetes que col·loquem i una altra és la realitat. Jo no sé ben bé què entenen per mercantilització. Si realment alguns aspectes del treball intern de la universitat hagueren d'estar de directament condicionats per les exigències d'un mercat, en el sentit més dur de la paraula, és a dir, que les associacions d'empresaris pogueren dictar el que s'ha d'estudiar i el que no, aleshores seria terrible. Però és que això no és així, i a més no pot ser-ho. Que alguns centres, facultats o llocs de la institució universitària en el conjunt d'un país efectivament hagin de preparar persones capacitades que afecten l'activitat econòmica d'aquell país, doncs, està molt bé. A la Universitat de Castelló, des del principi, des de quan encara era col·legi universitari que depenia de València, es varen muntar uns laboratoris per a treballar en temes de la indústria ceràmica, sistemes de cocció, vernissos, colors. Això funcionava no perquè el Ministeri d'Educació, seguides en paraules de Quico Mira, perquè el Ministeri d'Educació donara diners, perquè en realitat en donava molt pocs, sinó perquè s'aconseguia que les empreses i les associacions d'empresaris de la ceràmica els cobriren les despeses i els donaren una subvenció. Amb el temps, aquests laboratoris han crescut i han tingut una importància molt gran i en bona mesura això ha estat pagat per empresaris a qui els interessava que investigara sobre el tema. Això acaba donant grans beneficis no només a les empreses sinó també a l'economia de la comarca i del país i evidentment a la universitat mateixa. Això és una cosa perversa i rebutjable, se pregunta. Ah, s'ha mercantilitzat la investigació científica, per favor, què volen dir? Per a finalitzar, vull posar de manifest que el producte d'institut universitari concertat que s'ha creat i consolidat amb una important participació empresarial en els seus òrgans rectors ha sigut considerat en diverses instàncies com un model imitable per a la seva efectivitat en la potenciació de les relacions universitat-empresa. Gràcies per la seva atenció. Gràcies, professor Escardino, per aquest viatge a través de la història de l'ITC des del seu origen fins al present. Gràcies pel seu exemple com a pioner en la creació del model de cooperació Universitat-Empresa. Gràcies per la seva contribució a fer de l'ITC un referent a nivell mundial en la investigació del sector ceràmic. Ara preguem la presència en aquest escenari del catedràtic de la Universitat Politécnica de València, José Duato. Premi Nacional d'Investigació Julio Rey Pastor l'any 2009 i Rei Jaume I a les Noves Tecnologies en l'any 2006, que impartirà la conferència inaugural amb el títol «Els instituts tecnològics com a centres de transferència a les empreses». rectora magnífica de la Universitat Jaume I de Castelló, molt honorable president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, president de l'Associació d'Investigació de les Indústries Ceràmiques, amic professor Agustí Escardino, molt dignes autoritats, senyores i senyors. Les meves primeres paraules són per agrair al doctor Agustí Escardino que m'ha confiat la impartició d'aquesta conferència, encara que el meu camp de treball no està relacionat amb la química ni amb la ceràmica. Ens uneix una gran amistat i compartim una mateixa visió sobre com afrontar la investigació perquè siga útil a la societat i contribuïsca al progrés de la humanitat. En la majoria dels casos, els resultats d'investigació es publiquen, posant-los a la disposició de la societat sense restriccions. Això permet tant la utilització per part d'altres científics com la seva posterior aplicació, donant lloc a nous o millors productes o serveis. Els científics tenim en general la convicció de que tota la ciència que es genera és útil i els resultats que encara no han trobat aplicació la trobaran més prompte o més tard. Ja va dir Louis Pasteur, revista científic 1871, que no existeix una categoria de ciència a la qual se li puga donar el nom de ciència aplicada, Existeixen les ciències i les aplicacions de la ciència unides com el fruit a l'arbre que el porta. També existeix una correlació directa demostrada entre la inversió en IMSS-D i el volum econòmic d'un país. I sobre la base d'aquests arguments i evidències, els científics constantment reclamem majors percentatges d'inversió en IMSS-D. No repetiré les dades d'inversió que tots vostès coneixen i que estan continguts, entre altres molts documents, en l'informe anual que elabora l'Alt Consell Consultiu. Per a millorar aquesta situació, es requereixen actuacions coordinades que involucren a la comunitat científica, a l'administració i al teixit productiu. No obstant això, en tant s'aconsegueix aquesta coordinació, els científics poden contribuir a mitigar el problema, un primer aspecte en el qual podem intervindre és preocupar-nos de quan i on s'utilitzaran els nostres resultats d'investigació. El quan dona lloc, entre altres consideracions, al fet que ens plantegem realitzar activitats de transferència de coneixement. I l'on dona lloc al fet que ens plantegem a quines empreses transferim el coneixement. No es tracta que tots els científics es plantegem realitzar actuacions de transferència de coneixement. Considero que tal exigència seria excessiva, donada l'enorme dificultat que ja suposa realitzar investigació d'alt nivell, aconseguir finançament i formar doctors. Però sí que és important que prenguem consciència del problema i que, de forma voluntària, emprenguem les accions que estiguen al nostre abast. Però si de debò considerem que fomentar la transferència de coneixement és important, no podem deixar que aquesta activitat estigui basada exclusivament en el voluntarisme dels investigadors. Per tant, un segon aspecte en el qual podem incidir consisteix en fomentar la creació d'un sistema d'incentius perquè les noves generacions d'investigadors consideren la transferència de coneixement com una opció vàlida dins de la seva carrera professional. Aquest sistema d'incentius pot incloure des de reconeixements i complements salarials, com l'acabat de crear Sexeni de Transferència, fins a una valoració adequada dels mèrits de transferència del coneixement en els processos d'acreditació i promoció. Però cal evitar la competència desleial en les empreses del sector corresponent. Això seria nefast. Amb la transferència de coneixement, tornem a la societat una part del que inverteixen nosaltres, fent que la nostra investigació es convertisga de forma més ràpida en un benefici per a la societat o en un progrés més ràpid d'aquesta. Aquesta agilització és important perquè la societat i els polítics que la representen adquirisquen una consciència més clara del benefici que suposa invertir en investigació. Com a conseqüència d'això, cal esperar que s'incrementen els pressupostos destinats a subvencionar la investigació. La inversió en IMSD realitzada en països com a Espanya es tradueix en un elevat percentatge en publicacions i doctors formats. Com a pocs grups d'investigació transfereixen els seus propis resultats, aquesta transferència és realitzada pels enginyers i equips d'investigació de les empreses, quasi sempre de grans empreses. Però a Espanya tenim poques grans empreses que desenvolupen la seva pròpia tecnologia. Per tant, dels resultats d'investigació publicats pels nostres científics, la part que és aprofitada i transferida al teixit productiu redunda en benefici d'empreses d'altres països. Però això és només una part de la tragèdia. A Espanya, les empreses rares vegades oferten llocs de treball que requerisquen el grau de doctor. Una conseqüència directa d'aquesta situació és que molts dels nostres joves més brillants estan emigrant a països més desenvolupats, entre ells el meu fill. La forma més directa de revertir aquesta situació consisteix en el fet que un percentatge cada vegada major dels nostres investigadors transferisquen part dels resultats que ells o els seus grups d'investigació obtenen, D'aquesta manera, podran triar a quines empreses poden beneficiar. L'ideal és que aquesta transferència es produeix a través d'instituts tecnològics perquè es beneficia tot un sector productiu i no una sola empresa. L'Institut de Tecnologia Ceràmica és no solament un bon exemple, sinó un referent d'aquesta forma de conducta. Aquesta transferència de coneixement, quan es produeix de forma organitzada i a gran escala, pot traduir-se en un enorme benefici per a la regió on es desenvolupa, com han pogut constatar en l'exemple que ens ha donat l'Institut de Tecnologia Ceràmica. És un fet contrastat que la incorporació de més tecnologia en els productes produeix un major valor afegit. Aquest increment en el valor afegit es tradueix en un increment de la productivitat per treballador, la qual cosa al seu torn permet salaris més elevats. Així mateix, l'increment en el nivell tecnològic d'una empresa porta associada a la necessitat de contractació d'un major nombre de titulats universitaris i fins i tot de doctors. D'aquesta manera, no sols s'incrementaríem la riquesa de la nostra comunitat, sinó que també reduiríem la emigració dels nostres joves més capacitats. Sobre la base d'aquests raonaments i amb l'objectiu de donar suport, sistematitzar implantar de forma generalitzada la transferència dels resultats dels nostres investigadors, la Generalitat Valenciana ha creat recentment l'Agència Valenciana d'Innovació, l'AVI. En l'actualitat sóc membre del Comitè Estratègic d'Innovació de l'AVI, a més coordino el Comitè Estratègic d'Innovació especialitzat en tecnologies habilitadores i estem intentant crear una aliança on puguem sistematitzar la transferència de coneixement a les empreses i millorar la productivitat de les mateixes per la introducció d'aquestes tecnologies. Però les oportunitats de transferència de coneixement cal buscar-les. No podem esperar que una empresa estigui interessada precisament en els nostres resultats d'investigació. Això rara des vegades passa. I menys quan volem focalitzar-nos en empreses situades en una determinada zona geogràfica, com és el cas de la comunitat valenciana. Cal adaptar-se a les necessitats de les empreses, però perquè ens donen a conèixer aquestes necessitats fa falta establir prèviament una relació de confiança amb les empreses, tant si es tracta d'empreses nacionals com estrangeres. En moltes ocasions la investigació que hem desenvolupat és un bon punt de partida perquè ens coneguen, a partir de la qual podrem desenvolupar solucions especialment adaptades a les necessitats particulars d'una empresa o sector productiu. Aquest esforç addicional sol consumir molt de temps i recursos humans, la qual cosa quasi sempre es tradueix en una notable reducció de la productivitat científica, si la mesurem estrictament en nombre de publicacions. En alguns casos, com els ha passat als investigadors de l'Institut de Tecnologia Ceràmica, la necessitat d'arribar a les empreses ha forçat que les publicacions es feren en les revistes que normalment llitgen els empresaris, a pesar de que tenien molt baix índex d'impacte. Aquestes són algunes de les raons per les quals molts investigadors són poc inclinats a iniciar el camí de la transferència, però al mateix temps, en la meva experiència personal de col·laboració amb els laboratoris d'investigació de diverses empreses, aquesta col·laboració pot ser una font molt interessant de nous problemes a resoldre i sobre els quals poder investigar. També a través d'aquesta col·laboració he après molt sobre limitacions de la tecnologia, la qual cosa m'ha permès abordar investigacions més realistes i sobre tendències de mercat, la qual cosa m'ha permès avançar-me a algunes de les necessitats futures de les empreses i triar millor els temes d'investigació en els quals treballar. Vull manifestar que si hi ha hagut alguna cosa a nivell professional que m'ha produït una major satisfacció, que ser testimoni de l'èxit professional dels meus deixebles o haver generat resultats d'investigació de gran impacte ha sigut precisament d'haver sigut capaç de desenvolupar noves solucions, noves solucions per a resoldre complexos problemes de disseny sota les estrictes restriccions imposades per la compatibilitat amb estàndards previs, pel cost dels dispositius i per les limitacions de la tecnologia. És una combinació d'enginyeria i d'investigació al més alt nivell amanida en l'oportunitat de veure el resultat de l'esforç implantat en un dispositiu que funciona. Alguns científics hem tingut la sort de treballar en un camp científic en el qual o bé el nivell de maduresa és elevat o bé el nivell de complexitat és prou baix com a per anar més enllà del descobriment científic i ser capaços de dissenyar noves solucions i productes que milloren respecte al conegut fins al moment. Aquest ha sigut el cas de l'Institut de Tecnologia Ceràmica. Moltes gràcies per la seva atenció. Com sabeu, avui celebrem els primers 50 anys de l'ITC i diem els primers 50 anys perquè l'Institut de Tecnologia Ceràmica de l'UJI és passat però també és futur, sobretot és futur. Nuestra andadura empezó hace 50 años con un claro objetivo, generar conocimiento para transferirlo al sector industrial de la cerámica. ¿Y por qué? Porque es la palanca que impulsa la competitividad y la generación de bienestar social. Poco a poco hemos ido alcanzando metas, a la vez que nos proponíamos nuevos retos. Las personas son el centro de todas nuestras políticas porque son las que aportan la ilusión y el empeño que siempre han estado presentes en nuestro camino. Entendimos que no puede existir un mañana sin lo que hacemos hoy y aplicamos nuestros esfuerzos en dotar a las empresas de herramientas competitivas ante un panorama global complejo. El mundo nos mueve y nosotros movemos el mundo. Ante cada proyecto siempre nos preguntamos si será posible conseguir nuestros objetivos y cuando vemos los resultados, pensamos que avanzar de forma sostenible para conseguir una sociedad mejor es posible. Trabajamos en más de 100 proyectos de investigación cada año, cursos de formación, servicios avanzados, participamos en foros y congresos internacionales. Elaboramos artículos científicos para destacadas publicaciones y somos un centro de referencia mundial citado por prestigiosos autores como modelo de cooperación universidad-empresa. Nuestro modelo es pionero, gracias a nuestro compromiso y sentimiento de pertenencia. La cerámica es nuestra aliada y gracias a lo que hemos aprendido en estos años, podemos compartir nuestra experiencia con muchas industrias tractoras de la economía global. La aeronáutica, la aeroespacial, el automovilismo, la biomédica, la recuperación del patrimonio histórico y otras muchas más. Desde ITC queremos seguir estando contigo para ofrecerte soluciones, para darte asesoramiento, para navegar contigo hacia un mejor posicionamiento estratégico. ¿Es posible? Sí, lo es. Després d'aquesta projecció de futur, tornem al present. Té la paraula el president de l'Associació d'Investigació de les Indústries Ceràmiques, AIC, senyor José Castellano. Hola, bon dia a tots, bon dia a l'Esprà, bon dia ara eh, rectora magnífica de la Universitat UJI, Eva Balcón, el honorable president de la Generalitat, Ximo Puig, el vicerrector d'Investigació i Transferència, Jesús Lancis, el doctor honorífic de l'Institut Universitari de Tecnologia Ceràmica, el senyor Agustín Escardino. Després, vull donar-li les gràcies a José Duato per la seva conferència, perquè ha estat molt bé actualitzant la, la referència entre la universitat i la investigació. L'històric president de la Diputació, José Pascual Martí, que ens ha vingut ací, l'honorable conseller d'Economia Sostenible, Rafael Climent, i, com no, el president d'Honor del Consell Social de la UJI i expresident d'AIC, Rafael Benavent. Com no sou així molts, dic que resta d'autoritats Comunitat universitària, director d'instituts tecnològics que estan ací que han vingut a Voremos, representants i membres de diferents sectors empresarials de la comunitat valenciana, amics i amigues. És per mi un gran honor donar la benvinguda a aquest acte del 50 aniversari de l'Institut de Tecnologia Ceràmica. I també els 35 anys que han tingut l'Associació d'Investigació d'Indústria Ceràmica, AIC, del sector industrial, tant de les esmalteres, tant de la mecànica i tal de la ceràmica, que se van unir per fer aquesta investigació i l'O de AIC, que tinc també l'honor de presidir. En primer lloc, voldria també recordar als presidents que em van presidir en aquest càrrec. Primer va ser el senyor Miguel Cardà, Després, el senyor Rafael Benavent, que està ací en matros. I després, don Joaquín Piñón. I vull agrair l'enorme i generosa labor que van realitzar en benefici del sector ceràmic espanyol, des de la presidència de l'AIC. En alguns casos, també des del Consell Social de la UJI i de l'Àster, voldria també demanar-vos una, una calorosa ovació per als tres presidents. Com la majoria sabeu, l'embrió actual de l'ITC es va forjar, conforme ha dit eh, Escardino, en 1969, que ell ja ho ha explicat tot molt bé, i va ser un visionari en la seva època perquè el professor Agustí Escardino es va empenyar en materialitzar una idea simple però revolucionària, acostar el coneixement general de la universitat als sectors empresarials perquè el convertissin en riquesa. Per això, en agost de 1969, és quan va crear ell l'Institut de Química Tècnica en la Universitat de València. Inicialment, en una vocació de treball en diferents sectors industrials, volia veure ell si la indústria en València, la indústria en Castelló, veure en què. Sembla ser que on més li van fer, diguem, ser en Castelló, d'on el vam recibir molt més. I això que no teníem ni, ni universitat. El, concretament, en el sector ceràmic, donant que l'any 1975 totes les activitats d'aquest institut universitari se centraven en la ceràmica. En aquell moment, l'empresarial no era molt conscient de que els havia tocat el cordó de la loteria. En efecte, aquesta decisió supondria un impuls sense precedents per al sector ceràmic espanyol, convertir-lo en referent mundial en quant a investigació, desenvolupament i transferència tecnològica. Però a Escardino li un poc la inflexiva estructura administrativa del sector públic de l'època i coincidint amb els béns que venien des de l'empiva, que avui és l'invace que està molta gent presenta ací. Va convèncer els empresaris per a que una estructura privada, sense ànim de lucre, el principal objectiu de la qual fora desenvolupant investigació i desenvolupament i generar serveis útils a les empreses. Així va ser com va néixer AICE, amb 35 anys de recorregut complits en guany. Aquesta estructura permetia incrementar la flexibilitat necessària per a realitzar labors de transferències a les empreses, demostrar una vegada més que el nostre director honorífic és una persona amb idees molt avançades al seu temps, després clonades en diferents parts del món. Des dels seus naixements, AIC ha estat lligat a la universitat. Primer, a la Universitat de València, mitjançant un conveni de col·laboració en aquesta universitat. I, posteriorment, en 1993, a la UJI, perquè necessitàvem estar en Castelló i volíem estar en Castelló, establint un institut mixte entre ambes entitats. Este model de col·laboració entre una associació privada, com és AIC, i la Universitat UJI, ha sigut exemple de la col·laboració públic-privada durant les darreres dècades citada en experts nombrosos de congressos especialitzats en la transferència tecnològica. En aquests 50 anys han passat moltes coses, unes bones i unes altres no tal. Entre les bones i en l'àmbit del sector ceràmic s'han registrat 65 patents. S'han desenvolupat 2.018 projectes d'IMASD, 691 en finançació pública i altres 1.357 que va ser en els projectes privats, baix contracte amb les empreses. A més, també s'ha organitzat 491 cursos específics de posada al dia i transferència de coneixement als professionals de les indústries ceràmiques per formar-los més. Un ingent labor que ha contribuït a situar el sector ceràmic espanyol en èlit mundial i ha favorit l'exportació de les nostres rajoletes a tots els països, crec que estem en 187 països, que reconeguts per la ONU. I també una cosa important és que contribuïm a generar a 15.000 llocs de treballs directes i després a uns 10.000 indirectes que ajuden en el seu transport, en el seu, tot el que se mereixen en la comunitat valenciana al sector ceràmic. Entre les coses no tan bones, que també van estar, cap a resaltar la profunda crisi econòmica de l'any 2010, que va deixar a l'ITC tremolant. L'activitat del centre es va reduir en un 50%, tocant fondo en 2014, degut fonamentalment al despoble, al des, perdona, al desplome de l'administració pública valenciana. Però la cosa més sangrant va ser la reducció del 40% de la plantilla. Personal científic en la, en la majoria que tenien un alt nivell formatiu. En aquest moment passàvem de 122 persones en el 2010 i en el 2013 teníem d'homes a 73 persones. Afortunadament, aquest temps ha passat. Els actuals dirigents polítics, que així estan representats, han entès que sense innovació no n'hi ha solució. I esta passa per el recolzament públic d'aquest tipus d'institucions. La nostra principal activitat, la que es dona sentit d'IMSD, aplicada i transferibles al sector industrial correix que per a fer transferència se necessita desenvolupar l'IMSD d'alt risc, que les empreses no sempre estan disposades a financiar des del principi quan els resultats no estan segurs. En aquests moments és el que requereix el suport públic per tal de, posteriorment, continuar amb les empreses i transferir-les, matros, el coneixement per a que es generen riquesa. Per això és tan important l'impuls inicial de l'administració pública. De la mà d'esta administració i de les empreses que creu en nosaltres, concretament són 196 empreses associades. La nostra activitat ha crescut un 63% en aquests últims cinc anys. L'activitat pública s'ha duplicat i la privada ha crescut un 48%, tot el qual ha requerit un increment de la plantilla del 40% passant de 78 persones que teníem en el 2015 a les 108 que tenim actualment treballant en l'ITC. I també l'apertura del nou centre que coneixeu d'Almasora, que es va inaugurar en gener del 2019, que era per realitzar activitats, sobretot en l'àrea d'implantació del 4.0, en les empreses, les aplicacions arquitectòniques de la ceràmica, l'hàbitat de la ceràmica i estudis sobre producte, investigació de mercats i intel·ligència competitiva en altres camps d'estudi. Finalment, voldria tindre unes paraules d'agraïment a, a les més de 400 persones que en algun moment de la seva vida han format part de l'ITC. Durant els anys de presidència he tingut ocasió de parlar amb vosaltres, en tots, en iu en AIC, en la universitat en tots hem tingut. Durant els anys de presidència ha tingut ocasió de parlar amb vosaltres, que és el que dir, coneixen vos. I en tots he vist un esclat d'il·lusió, des ulls per portar endavant aquest emocionant projecte que és l'ITC. Vosaltres sou els verdaders protagonistes d'aquest miracle. I m'ho permetiu, per acabar, voldria personalitzar aquest agraïment en els diferents directors que ha tingut del centre, com han sigut Agustín Escardino, Carlos Feliu, José Luis Amorós, Vicent Sanz, Enrique Sánchez i Gustavo Amallol, per haver sabut canalitzar aquestes il·lusions i saber barallar-se en els diferents fronts per a fer realitat aquest projecte. I a tots, molta sort en el futur i moltes gràcies. Aquest històric recorregut pel passat, present i futur de l'ITC ha comptat amb un pilar clau, la generació de coneixement al campus universitari, el necessari valor afegit que implica la recerca per a que les empreses ceràmiques afronten els reptes d'un món global i competitiu. Donem la paraula a la rectora de la Universitat Jaume I, Eva Alcón. President de la Generalitat, president d'EIC, director honorífic d'ITC, alcaldessa de Castelló, conseller d'Economia Sostenible, president de la Diputació, diputats, direccions generals, president de l'autoritat portuària, director d'Aerocas, professor Duato, president del Consell Social i anteriors presidents, Consell de Direcció i directora de centre, director de l'Institut Universitari de Tecnologia Ceràmica i director d'AIC, distinguides autoritats, organitzacions empresarials, amigues i amics. Bona vesprada i gràcies per acompanyar-nos en un acte tan emotiu per a la nostra universitat com és la celebració de 50 anys d'existència de l'Institut Tecnologia Ceràmica ITC. Les meues paraules van a ser paraules de felicitacions i agraïments. En primer lloc, vull agrair el treball de connexió amb l'entorn acadèmic que han fet tots els directors de l'Institut Universitari, es profesores Carlos Feliu, José Luis Amorós, Vicente Sanz e Enrique Sánchez. Moitas gracias. Gracias tamén aos profesores Antonio Barba, Sergio Mestre, Eliseo Monfort, Ana Gozalvo, María José Orch, Arnaldo Moreno e Juan Carlos Jarque. Aixi, como a todo o personal de investigación e personal técnico del Instituto. Moltes gràcies pel vostre treball diari i la vostra implicació. I per suposat, vull reconèixer públicament la gran tasca que s'ha fet des d'AICE. Parlar d'AICE és parlar dels seus presidents, Miguel Carda, Rafael Benament, Joaquín Pinyón i l'actual president, Pepe Castellano. Els quatre heu sigut persones compromeses amb la indústria i amb la Universitat Jaume I. En nom de la Universitat, gràcies també als socis i sòcies d'AIC i a l'actual director, Gustavo Mayor, per treballar sempre de la mà de la part acadèmica. Gràcies a la col·laboració de l'Institut Universitari i d'AIC, l'ITC, és una història d'èxit. Una història que heu fet possible moltes de les persones que avui ens acompanyeu. Algunes de vosaltres porteu l'ITC al cor, però ja heu deixat pas a noves generacions que continuen apostant per la transferència del coneixement i la innovació. Altres encara esteu vinculats amb l'ITC i estic segura que ens ajudareu a seguir avançant en aquesta col·laboració tan necessària. El professor Duato, en la seva brillant exposició, ja ha posat de manifest els beneficis d'aquesta col·laboració. Ara bé, si alguna persona va impulsar aquesta col·laboració és el fundador de l'ITC, Agustín Escardino medalla d'or de la nostra universitat. Hem volgut, Agustí, de tu s'han dit moltes coses i el teu currículum acadèmic és massa extens per a que jo avui ho pugui resumir en aquest acte. Però sí vull ressaltar el seu espírit inconformista i la seva capacitat per avançar-se als temps. Des del principi vas tindre una visió multidisciplinar de la investigació i vas lluitar perquè es reconeguera la transferència del coneixement. Ara tenim el sexeni de transferència a les universitats, després de molts anys que tu ja ho vas tindre clar. I aquest ha estat el gran tret diferenciador de l'ITC, transferir el coneixement que generem a les universitats al sector ceràmic i fer-ho de la mà d'AIC. Tal com has mostrat en la teua excel·lent intervenció, has facilitat que la història de l'ITC s'escriga en paral·lel a la del sector ceràmic, una indústria que és clau per al desenvolupament econòmic i social del nostre territori i amb la que l'UGI la està decidida a col·laborar sempre. Per tot això, Agustí considera aquesta celebració dels 50 anys de l'ITC com un xicotet homenatge a la teua trajectòria. I ens comprometem des d'aquí a continuar aquesta aposta per la transferència i la innovació que tu vas impulsar fa 50 anys. I ens comprometem precisament perquè l'ITC representa el model de col·laboració entre universitats i centres tecnològics que també es vol impulsar des de la Generalitat Valenciana, també representada en aquest acte, i des de l'Agència Valenciana d'Innovació, que també han volgut acompanyar-nos. Una agència que, per encàrrec del president Ximo Puig, té la intenció de transformar el nostre model productiu i on la participació de les universitats, els instituts tecnològics i el sector empresarial seran claus per afrontar tots els reptes que té el sector. Per acabar, reitere que ara més que mai cal estretar la col·laboració entre la universitat i la IC per enfortir d'aquesta manera l'Institut de Tecnologia Ceràmica. L'ITC ha de continuar sent referent mundial en innovació i innovació investigació aplicada al sector de la ceràmica. I la Universitat Jaume I sempre estarem al vostre costat. Estic segura que amb el compromís de la indústria i de la universitat i amb totes les persones que formeu part de l'ITC, els pròxims 50 anys seran un nou camí d'èxit per al sector, per a la ciència i, en definitiva, per a tota la societat. Moltes felicitats i moltes gràcies. Dèiem al principi que l'ITC és un model d'èxit de la col·laboració entre la universitat i el sector empresarial. Però aquest èxit no haguera estat possible sense el suport de les administracions públiques, especialment de la Generalitat Valenciana. Avui ens complau comptar amb la presència del molt honorable president de la Generalitat, Ximo Puig. Molt bona vesprada. Estimada rectora, director honorífic de l'ITC, benvolgut Agustí, conseller d'Economia, president de la Diputació, alcaldessa, president de l'AIC, presidents del Consell Social, professor Duato, moltes gràcies per la seva intervenció magnífica, autoritats, senyores i senyors. En primer lloc, benvolguda rectora, moltes gràcies per convidar-me a aquest acte, que és un acte de reconeixement, de reivindicació de tot allò que ha estat possible gràcies a l'ITC i de felicitació, sense dubtes, a tots els que heu estat durant aquests 50 anys fent possible una història, com bé ha dit la rectora d'èxit. Vull recordar que la història de la humanitat, és, en gran mesura la història de transformacions i innovacions tecnològiques. El desenvolupament econòmic, el benestar col·lectiu i els sistemes polítics han estat sempre en funció del nivell tecnològic i científic de les societats i de la capacitat que aquestes societats han tingut per liderar les revolucions tecnològiques industrials. El Districte Industrial de Castelló és un exemple perfecte de tot això i de com es pot transformar en un sector productiu, aleshores tradicionals, ara en una indústria innovadora i dinàmica. Hi ha moltes raons per sentir-nos orgullosos de l'èxit de la indústria ceràmica de Castelló. Per això agrair també la presència dels dirigents empresarials i les persones que han fet possible en el seu treball, en les seues xicotetes empreses, en les seues més grans empreses, tot el que significa la ceràmica de Castelló. És una indústria des d'aquí, és una indústria que té una identitat pròpia, que és la identitat de, de Castelló. Està ben assentada, per tant, al territori i finalment ara ha aconseguit ser el primer productor europeu de ceràmica i el segon exportador mundial en volum de vendes. En 2018 va vendre per valor de 3.600 milions d'euros, dels quals 2.710 milions és a dir, El 75% són vendes al mercat exterior. És, a més, el tercer sector industrial espanyol que més superàvit comercial aporta al país i dona treball, com abans seria, al voltant a quasi bé a, a 40.000 persones. Tot això explica que estem davant d'un sector productiu enormement competitiu que és essencial per a entendre l'economia valenciana. Un sector productiu que efectivament ha de ser escoltat i amb el que s'han de concertar polítiques i iniciatives que suposen un benefici per al conjunt de la societat. Però res de, del que acaba de dir seria possible. L'abans impressionant que ha tingut aquest sector no seria possible, no se podia entendre sense aquesta capacitat d'innovació i sense connexió entre el que ha estat l'I, la, la transferència tecnològica i sense l'Institut de Tecnologia Ceràmica. L'actual institut va néixer fa 50 anys. Va néixer, com bé ha explicat el professor Escardino, com un instrument per donar suport al creixement d'aquesta indústria ceràmica mitjançant convenis en la universitat. Primer a València, a la Universitat de València, després a la Jaume I, a més de la col·laboració històrica amb l'Associació d'Investigació de la Indústria Ceràmica, que, un que ha tingut un paper també clau, perquè ha estat capaç d'unir a tot el sector. Des d'aquestes iniciatives s'han derivat, com també s'ha dit, 56 tesi doctorals, centenars d'articles científics, cursos de formació general, titulacions, especialitats en engin enginyeria química, 65 patents, més de 2.000 projectes d'investigació. Es tracta, per tant, d'un treball ingent, continuat, persistent, resilient i absolutament orientat. Sou un exemple a seguir. Sou realment un exemple per a tots els sectors de l'economia valenciana. Sou un model que ha fet possible aquesta transferència de tecnologia a les empreses ceràmiques, a la generació de sistemes d'intel·ligència competitiva avançada. En només cinc dècades, que pareixen molt, però finalment en el que és el món, la història, no és tant, heu contribuït a adaptar el sector de la ceràmica a la tercera revolució industrial i ara ja esteu preparats per a liderar els canvis tecnològics de la globalització que ens porta ja a la quarta revolució industrial en curs. La capacitat i el sentit d'avançar-se als canvis que ha tingut el sector de la ceràmica són valors estratègics que volem per a tota la comunitat valenciana. Teniu el suport i la confiança de la Generalitat en el vostre treball. Per això impulsarem la Mesa de la Ceràmica amb les empreses, la Cambra de Comerç, que està treballant per millorar la visualització i el lobby de la ceràmica a Madrid i a Brussel·les. Estem avançant en la reducció dels costos energètics, hem de treballar molt més en aquesta direcció, per tal de fer també front als reptes mediambientals, impulsant també la formació professional i la inversió, com bé deia, tan necessària que cal augmentar, com bé deia el professor Duato, en IMES de Messi. En els pressupostos de la Generalitat per a 2020 hem augmentat els recursos econòmics per tal d'implementar la tercera fase del pla estratègic de la indústria valenciana a través de la Conselleria d'Economia. Treballem ja de manera directa amb l'Institut de Tecnologia Ceràmica en el projecte SEBRA que té com a objectiu convertir les fàbriques de producció ceràmica tradicional en indústries 4.0. Col·laborem també a través de l'IBACE en les investigacions de l'Institut per a millorar els sistemes de decoració digital ceràmica impulsant el projecte Slalom. Som referència mundial en la innovació de tractament d'aigües residuals per a la seva reutilització per a la indústria ceràmica amb el programa Rewather en col·laboració amb l'AVI i altres agents del sistema d'innovació de la Comunitat Valenciana. Hem aprovat recentment un nou conveni amb la UGI per constituir el nou Institut de Materials Avançats. I tantes altres coses. Sense dubte, aquests 50 anys de l'Institut de Tecnologia Ceràmica han fet un treball excel·lent i han contribuït de manera decisiva a consolidar el districte industrial de Castelló, un sector productiu de referència mundial. Però tots sabem, tots sabeu, tots som conscients que s'aveïnen desafiaments als que cal fer front, perquè el sector ceràmic té altres competidors i necessitem que sigui un sector viu com ho és ara, innovador, altament competitiu. Sabem que la globalització ha portat l'entrada d'altres competidors, com dia, de grans gegants, com Xina, que plantegen fins i tot alguns reptes de competència deslegal. Sabem també que les revolucions tecnològiques tenen un potencial disruptiu que generalment van més ràpides que la capacitat que tenim d'adaptació social, econòmica, legal i política. El coneixement científic i la innovació tecnològica, com recordava l'economista Kondratiev, es duplica a una velocitat cada vegada més ràpida. En aquests moments, el coneixement tecnològic acumulat en el món es duplica cada dos anys i en una dècada ho farà cada dos mesos. Es tracta, per tant, d'un ritme inabastable en termes humans que exigeix molta especialització investigadora, transferències d'innovació més ràpides i el suport de la robòtica cognitiva i de la intel·ligència artificial. Fa una setmana hem presentat un document base per a l'estratègia d'intel·ligència artificial. És una proposta que ha de ser debatuda en el conjunt de l'acadèmia i també pels sectors econòmics volem construir un projecte sòlid que permeta situar-nos adequadament enfront d'aquests canvis en curs. Hem de treballar junts en aquesta direcció, de manera decidida i amb uns objectius clars i flexibles que s'adapten permanentment als canvis. Hem de treballar sumant forces, definint estratègies compartides i tenint una visió ampla de quins són els interessos generals per a la comunitat valenciana renunciant a visions egoistes. Només així no podrem convertir-nos en un centre d'innovació competitiva al Mediterrani, a Europa i al món. Hi ha qui diu que vivim temps difícil i té raó, que els canvis tecnològics alteren moltes de les certeses del passat i generen nous problemes econòmics, polítics i socials, i té raó. Però no hem de tindre por. La història ens ha ensenyat que els canvis tecnològics han suposat avanços socials han suposat major progrés. I que al llarg del segle d'aquestes situacions han tingut a la fi una clara i enorme oportunitat per a les societats que han confiat en la innovació. Estic convençut que d'ací 50 anys, que no sé si estarem, no sembla massa probable, però en qualsevol cas estic segur que d'aquí 50 anys sí que hi haurà eh, persones que recordaran el treball que ha fet l'impulsor d'aquesta història d'èxit que ha sigut Agustí Escardino. Jo vull reconèixer-li a ell i a totes les persones, a totes les persones, a aquestes 400 persones que es fan referència que han estat vinculades a l'ITC, tot l'esforç, tota la capacitat d'entendre en moments llunyans, ara ja, com anava a avançar aquesta vinculació entre la ciència, entre la tecnologia i els sectors productius. Beneïda contaminació. Quan hi ha hagut de vegades una certa discussió sobre aquesta qüestió, jo crec que l'ITC és el que demostra perfectament que és fonamental que hi existisca una contaminació positiva entre la indústria i l'acadèmia, entre la ciència i l'empresa. Això també és un dels regals que ens ha donat orientadors i animadors per al futur l'ITC. Moltíssimes gràcies a Agustí en nom de tots l'ITC, també al president de l'AIC i a tots els que esteu treballant avui a esta proposta positiva perquè ens anima a mirar endavant en il·lusió. Moltíssimes gràcies a tots els presents, que hem vingut ací a celebrar aquests 50 anys que honoren a esta pròpia casa, la Universitat Jaume I. Agustí també va ser una peça clau en esta universitat que, sens dubte, és el millor que li ha passat a Castelló en tot este segle. Moltes gràcies. fins ací l'acte institucional de commemoració del 50 aniversari de l'Institut de Tecnologia Ceràmica. Gràcies als professors José Duato i Agustín Escardino. Gràcies al president de l'Associació d'Investigació de les Indústries Ceràmiques, José Castellano. Gràcies al president de la Generalitat, Ximo Puig. I gràcies de tot cor a la rectora de la Universitat Jaume I, Eva Alcón, per obrir-nos a aquest Paranimf per a celebrar el primer mig segle de vida de l'ITC. Per molts anys. Us esperem ara al Sopar Cocktail que se servirà al hall d'aquest Paranimf. Moltes gràcies i bona nit. Gràcies.